La idea de tenir el carnet de camió sorgeix perquè hi ha moltes fires molt importants i internacionals. Poder anar a llocs i portar la nostra cervesa i a sobre que l'Òscar, que és el cerveser... Ai, mira, es diu Òscar, com jo. I jo, que som els fundadors de l'empresa, puguem estar allí.